Sí. Sí. La nena. Ella creu que Peter Pan és el símbol de la infància. Però, en canvi, el senyor Darwin és un home pràctic. Els nens, en John i en Michael, creuen que en Peter Pan existeix de debò i l'han convertit en l'heroi de tots els seus jocs. Estàs acabant, Peter Pan! Encén la festa, capità Garfi! Això mai, pagaràs per haver retallat la mà! Ai, no, John, era la mà esquerra. Ah, sí, gràcies, Wendy! Renesta! Nen insolent, et llançaré els taulons! Si et selecciona el tapar una capella potent! No feu tant d'enrenou, per favor! Perdó, és que la Wendy ens ha explicat una nova història de Peter Pan. Peter Pan? Wendy, vull saber per què. Quines tipus ni... Jovenetes, no et vaig dir que no expliquessis històries als teus germans? Però no són historietes. Bueno, que sàpigues que aquesta serà l'última nit que dormis a l'habitació dels petits. A partir d'ara dormiràs a l'altra habitació, amb els grans. Vinga, ja és hora de que creixis. Ja està bé. L'àstic part del Peter Garfi i Capità Pan. Peter Pan i capità Garfi! Tant hi fa! Peter Pan, Capità Garfi, vinga, va, tothom a dormir. Però, mare, jo no vull créixer mai. Ja n'hem parlat prou d'això, Garfi. Va dir que Peter Pan era una ximpleria. Segur que no ho ha dit seriosament, jo. Estava enfadat i per això. Esclar, l'ombra. El seu pis. Bona nit. George! George! Has escoltat? L'ombra del Peter Pan. Si tenen el cap ple de casals. Però George, podria ser veritat. Aquesta nit m'ha semblat veure un noi a la finestra. A la finestra del segon pis? Impossible. No és la primera vegada que el veig. La setmana passada era davant la llar de foc i vaig sentir un corrent d'aire com si la finestra s'hagués obert. Vaig pujar corrent i el vaig veure fugint per la finestra a correcuita. Ahà. Potser, en marxar sobtadament, es va deixar l'ombra, com diu la Wendy, i és per això que torna. Creus que podria ser per això? Potser sí que són ximpleries. Veus el que jo et dic, ximpleries. Va, anem.
Et farem tard. Hola, Déu. Mira, campaneta, no m'ha gustat. Doncs no pot ser. Potser la caseta del gos. Mira que no sé. Aquí, vine aquí. Peter? Peter Pan? Ets tu? Sabia que vindries. Ets exactament com t'havia imaginat. Bé, potser una mica més alt, però tal qual. Ja l'has trobat. Vas trobar la teva ombra i la vas guardar. La mare diu... Com parles? Com et dic? Sabia que vindries. Wendy Moira Àngela Darling. Has vingut a per l'ombra, oi? Espera, estàs intentant tornar a posar el seu lloc amb sabó? Deixa'm que t'ajudi, potser que et faci mal. Res no em fa mal. I com vas perdre l'ombra? Doncs un dia vaig haver de sortir corrents perquè s'acostava algú i es va quedar enrere. És molt entremaliat. Vinc cada nit per escoltar les teves històries. Però si totes parlen de tu. Per això m'agraden. Els contes de nens peluts. Mireu! Ai. Ja tinc l'ombra ben posada. Peter, m'alegro que hagis vingut aquesta nit, però ja no et podré tornar a veure. Per què? Perquè he de créixer demà al matí. Què és això? Sí, és la meva última nit a l'habitació dels petits. No, això no pot ser. Oh, quina pena. No, això no pot ser. Això vol dir que no hi haurà més històries. No, vindràs amb nosaltres al país de Magnès. Allà no creixeràs mai. Però què dius, Peter? No pot tenir nosaltres. Però li he de dir a la mare. Mare, és una mare. Una mare és una persona que t'estima, que té cura de tu i t'explica històries. Wendy, tu pots ser la nostra mare. Vinga, som-hi! Fantàstic! Michael John, ens anem a mai més! Quina emoció! A mai més? Sí, quina emoció. Doncs ens anirem a mai més. És molt simple. Només cal pensar en una cosa única. Veniu, diu. És allà dalt, la segona estrella de dreta. I endavant fins l'alba. On estiu? Jo penso que hi ha alguna de les fineres de mai més sota la lluna. Jo, en la terra dels pirates. Que no t'aconis! Era la primera, la primera. Ara! Tu. 1, 2, 3, futura, futura, futura! Però què feu? Com ho esteu fent bé? Ui, se m'ha oblidat una cosa. Bolsa, fada! Campaneta? Campaneta. On ets? Et necessitem. Se m'ha acabat la bossa. Va, no siguis tan experta. Vinga, penseu en la cosa més feliç. Provem una vegada més. Va, esperem no caure un altre cop. La joia al teu cor, sense un per començar. Més enllà que trobaràs, t'omplirà de felicitat i sempre serà així. Ara que ho hem dit. N'estàs segur? És clar que n'estic segur. Però un poc poc. Confia! Rapi! Vinga ja, Michael!
i els nens, això vol dir que devem tenir ben a prop al síndic i al taller clínic. I anem a darrere, capità? No, és un nen només. Jo vull atrapar-los a tots. Segur que tenen el cau per aquí a prop. Vinga, busqueu-lo, trobeu-lo. Ràpid. Jo vull atrapar en Peter Pan. Ell fa temps que em va tallar la mà i estic esperant per ensenyar-li això. Una vegada vostè ja em va dir que valia més el seu bàstic que una pintera de mans per pentinar-se i per fer usos domèstics. I si jo fos mare, pregaria perquè tots els infants naixessin amb això i no amb això. Però en Peter Pan em va tirar la mà a un cocodril que passava per allà. Ja notava jo que vostè en tenia molta por als cocodrils. Ja t'ho anava a contar. Però no a tots els cocodrils. Aquell cocodril, des que es van passar la meva mà, em vol més. Ens persegueix a tot arreu, de terra en terra, de mar en mar, persegueix el vaixell. Se li fa la boca aigua per la resta. Ui, doncs això quasi que és un compliment, no? Ah, no. Sí. Aquesta mena de compliment no m'agrada. Si aquest cocodril em hagués volgut atrapar, jo m'hagués atrapat. Però quan es van passar la meva mà, també em van passar un rellotge. Un rellotge? Sí, i fa tic-tac, tic-tac. I llavors no el sento quan s'apropa. Doncs quan pari el tic-tac, aleshores l'atraparà. Aquesta és la meva por, aquesta és la meva por. Capità, és en Pan! Ràpid, al vaixell! Carregueu els canons! Vinga! Buenísima. Es tremenda. Peter, és tal com ho havia imaginat. Mira, allà la llacuna de les sirenes. I més enllà el campament dels indis. I allà el vaixell dels pirates i en Gaspi. Ayupeu! Arfi miserable. Anem, aquí correm perill. És això, campaneta? No sé què es diu Wendy. Si el Peter es caure... Wendy! Wendy! Wendy, despierta! Amigos, vení aquí, tengo buenas noticias. Peter, és el que alcances a demanar. Tenim no sé què es diu Wendy. Heu fet què? De qui és aquesta festa? Es la badanyuna que... ¿Qué fetáis al atacar a Wendy? ¿Por qué por primera vez os explico contra si vosotros la atacan flechas? Mami, explícanos contra... Oh, la flecha estaba chica. Espera! No sé qué me pasa, yo una cosa que suceda. Ja te la concedia. No. Mireu! Que divertit. Què ha passat? Les ulleres han parat la fletxa. ¿Por qué fetáis al atacar a Wendy? La campaneta ha dit que tu volies. Campaneta, vine aquí. Acuso de atacar al show. ¿Es culpable o no? Ella és culpable, jo no he fet res. D'acord, és culpable desterrada per sempre. Però Peter, és la campaneta. D'acord, desterrada per una setmana. Ho sento, campaneta. Ara sí, Michael John Wendy són els nens perduts. La Wendy serà la nostra nova mare. Oh, tindrem una mare. I ens explicarà juntes? I ens rebutjarà quan anem a dormir? Sempre hem volgut tindre una mare. Ja estem a punt per la llista d'avui, Peter. Sí. Vinga, repetiu amb mi. No fui fer gran, No vull fer gran, ni tampoc vull estudiar, ni tampoc vull estudiar. per aprendre com jo, Per aprendre com jo, recitar com un gandul. recitar com un menú. Si créixer significa que no m'ho vull No sabràs per dignitat, mai faré gran, no faré
Anem a buscar el capità. A veure, i li fem pagar per els fuegos artificials d'aquest matí. Michael John, dos homes més perdons. Senyora Octavio, que cal saber. Així que vosaltres sou els nens peluts. Els nens que no volen créixer per coses adults venen a Villarreal. I per què no ho has dit així? És una oferta contra els símbols. Teníem una guerra oberta contra els símbols. Llavors, seguiu-me, jo no tinc por. Aquí esteu. Us hem buscat durant moltes llunes i per fi us hem agafat. Sí! Aquesta vegada ens ha costat molt jugar amb vosaltres. Guanyeu vosaltres o guanyem nosaltres? D'acord, això de guanyar contra els calçots sense anar. Tot això és un joc. Ens deixa anar? És a dir, tot això és un joc? Sí, però aquesta vegada us heu saltat les normes. On teniu amagada la Tiger Lily? Com? Però si nosaltres no la tenim amagada enlloc. Sí que la teniu, digueu-ho o... Però no sé res. Això és de gran mentida. Si Tiger Lily no apareix aquest vespre, nens perduts ser cremats a la foguera. No m'ho puc creure, sirenes de carn i ossos. Que boniques. No, no t'acostis, no comença no te pots refiar gaire. Sí. Silenci, pirates! Creu-me, m'agradaria alliberar-te, però vet aquí el problema. Tu saps on és el cau de Peter Pan. I jo. Digue-m'ho i t'alliberaré. Oi que sóc una dona de paraules, Mick? Ui, sí, sempre, capità. Tiger Lily, tu mateixa. Si no, te menjaran els peixos. Se les mengeu els peixos, seguràs. No em caus bé, no et diré res. Molt bé, doncs si és això el que vols, que gaudeixis de la capbussada. Pobre Tiger Lily, què podem fer? Tinc una idea. Oh!
mala peça. En Hugh, sóc jo. Has sentit això, Smith? És un espírit diabòlic, capità. Qui ets, desconegut? Sóc en James Hugh, el capità del Jolly Roger. Però si tu ets en Hugh, qui sóc jo? Un bacallà! Què heu estat? Cap patadejat per un bacallà tot aquest temps. Ximple! Això és cosa de bruixeria. Quedeu-vos aquí amb la presonera mentre jo vaig a veure d'on surt aquesta veu. Senyor Smith! Què ha estat això? Sembla la veu del capità. Podria ser l'esperit diabòlic? Sí, capità. Deixa anar les presoneres ara mateix. S'han dit que la lliguessin a la roca. Però també ens va dir que no, que no ens va dir que la lliguéssim a la roca. No. Ens va dir que els indis no trairien mai al Peter Pan. Sóc l'autèntic capità Garfield. És millor que fem el que diu el capità. Sí, que diu el capità. Miri, Smith! L'esperit diabòlic! Vine a buscar-me. Un altre cop a veus, tu! Esperanyita! Per l'esquena, capità? Ja ets meu, pare. Oh, no serà el soroll familiar. Oh, no! No, no! Senyor cocodril, li ha agradat el bacallà? Smith! El cocodril! És aquí! Protegió el capità. Pensa si faré acabar! La propera serà la definitiva! Molt pitjor que totes les altres juntes! Quina victòria, ha estat èpica. Gràcies, nena valenta, donat-te la geminiana. Aquesta vegada sí que has estat a prop. Veniu al nostre camp a amenaçar la mare. Estic molt enfadat. Els nens perduts ens han tornat a enganyar. Sempre ens fan la festa per fer els perduts. Hem de fer alguna cosa. Sí. Podem lligar-los una pedra al turmell i llançar-los al mar. També-nos una mà. Buidem-los un ull. Tallem-los un peu. I si fem un pastís amb marina. Ah! Sí, és molt bona idea, però encara tenim un problema. No sabem on s'amaga aquest pan. Mira, resulta que jo vaig parlar amb el cuiner, que va parlar amb el segon de bo. I el segon de bo es va assabentar. I li va dir que en part de la seva amigueta, Wendy, no, la seva, la campaneta, es havia barallat amb una nova amiga d'en Pan de Ridley. Va ser tan forta la lluita que el Pan va agafar la Wendy i la va enviar fora de Madrid. Com dius? Sí, sí. Que en Peter Pan ha fet fora Fora. la campaneta. A la campaneta. Perquè saps què passa? Que estava terriblement gelosa de la Wendy. Que això va pagar. Això! Esclar! S'impressiona la fada i la fem creure que podem ajudar-la. Ella ens dirà on és el cau del nostre benvolgut amic Peter. Ara aneu i trobeu-me aquesta fada!
Els pirates em van atrapar. Marees, cordes, floten al nàufrag i te'l fan salvar-me. Noies, gràcies. Nosaltres donar-te les gràcies. Tiger Lily s'ha alliberat. Moltes gràcies, Peter. Has de venir amb nosaltres per celebrar-ho. Tots heu de ballar amb nosaltres per celebrar-ho. Vinga, us ensenyarem com es fa. Que emocionat! Quina que m'ha fet el capità Martí? Segur que s'ha cagat de por. Quina alegria no l'he vist. Estàvem ocupats amb els indis, oi que el tigre no en por? Sort que estaves a prop, Peter. En Garfi és una mala presa i no canviarà mai. M'alegro que estiguis bé, Tiger Lily. He passat molta por. Sí, quina aventura. Com les dels contes de la Wendy. I els indis són molt valents. Tothom a ballar! Sí, senyoreta Campaneta. El capità Garfi accepta la seva derrota. Accepta la seva derrota
I en mostra d'això, li vull fer un pastís al meu més honorable adversari, Peter Pan, amb les meves pròpies... mà. Però per això necessito saber on està el seu amagatall. I com si no vol la cosa, em puc endur la Wendy amb mi. Considerant que hi ha vingut per interposar-se entre en Peter Pan i el teu... Jo sé on és. Ah, sí? Esclar, no havia pensat això. Vinga, mostra'm. Des de la punta cama de fusta, 40 passes al bull, Continua les escales, enfilades i cocodrils. Després al nord, 1, 2, 3... Vinga, acaba, estimada. No li facis mal a en Peter, El capità Garfi li dona la seva paraula que no li posarà una mà ni el Garfi al damunt del Peter Pan. El tron de penjat. El tron de penjat! Aquest és el seu amagatall. Oh, gràcies, bonica! Ens has fet un bon servei. Pirata, porteu-me tots els ingredients. Avui faré la meva coca especial. Si tu cuines un gran pastís, a cada capa un bon pastís. Barreges verí gelat i fas un dolç. L'estès a prop del cap, on ben segur que els nens vindran. I coneixent com són, no deixaran ni un tall. Els nens no tenen mal a prop i quan siran que no ho fan bé, no saben que és molt perillós. Que bo aquest pastís!
hauríem de tornar. No ens deixaràs sol, Wendy? Em temo que sí. Sisplau, no marxeu. Podríeu. Crec que si veniu amb nosaltres, la nostra mare i el nostre pare ens adoptarien. Peter, i podem anar? D'acord. Doncs vinga, va, agafeu les vostres coses que marxem. Peter, recull les coses. Jo no vull dir. Però, per què? Jo no vull créixer i convertir-me en un home seriós i important. Jo vull ser un nen lliure i feliç. Però Peter, has de venir amb nosaltres. Peter, has de venir. Vamos a tener un divertit. Sí, Peter, sabem que bé. Esperem a que no m'interessi sense tu, Peter. Va, no sigueu tan dramàtics. Digueu-me adéu i marxem. Espero que us agradi. Adéu, Peter. Fuera. Peter, ens tornarem a veure. Ja demanaré que te'n faci. Però com vols pensar en menjar ara? Perquè sempre penso. Otra. Com estàs, estimada? Crec que no ens hem presentat. Soc James Cook, el capità d'Unió Dipòsit. Què? Aquests nens, vinga, cap al vaixell. Aquests nens per fi caminaran sobre el tauló i la Wendy serà la nostra mare. Què li faràs al Peter? Un regalet molt especial. Sí, un pastís, un pastís. És que vosaltres mateixos, amb una recepta de la mama. És verinosament deliciós! Vinga, marxeu! I ara, amb aquest pastís et desitjo dolces somnis. I no et vull veure mai més. Un sèrie? Per mi? De la Wendy? Un pastís? Bé, si vols que és per mi, hauré de provar-lo. No, no te'n mengis. Per què? Està marinat. En Garfi s'han portat els nens peluts i la Wendy se'ls ha fotut al vaixell. No, no puc fer. Ara està gelosa. El pastís és per mi, de la Wendy. Què fas? Campaneta. Campaneta. Campaneta, no. Campaneta, sisplau, t'aniré. Ja m'ho crec, és tot estúpid. Campaneta, saps que ets el més important per mi. Campaneta!
Nens perduts fora perill. Estem Garfi. Vinga, campaneta, anem a salvar els nostres amics. Tu vés a per la Tiger Lily i els indis. Jo aniré a pels nens perduts. Ens veiem al vaixell. Ay, que viene criatura. No, pobre. Qué lástima. Molt bé, ara que aneu a passar per l'Euro, encara queda lloc per 2 grumets. Qui de vosaltres serà? Veurà, senyor, capità. Crec que a la meva mare no li agradaria que fos un pirata. A la teva mare li agradaria que fos un pirata, Slightly? Crec que no, li agradaria que a la teva mare que fos un pirata fos. Doncs no. Ja n'hi ha prou! Tu, noia, sembles valenta, amb coratge. Has pensat algun cop en ser pirata? He de reconèixer que m'ho passaria bé fent arr. Si fos un pirata em diria Joe de Ganyà. Aquesta noia promet. Si fóssim pirates, podríem ser amics d'en Peter Pan? Oh, no. En Peter ja no deu existir a hores d'ara. Ja ens podem buscar un altre enemic. Què? Ja n'hi ha prou de xaraneta! Tothom al tauló! Esmi! El cocodril! El cocodril! Protegeu-la! Capità! Protegiu-lo! I ha marxat, capità. Aquest vaixell està embruixat. Diable sabor! Sí, és en Peter Pan el menjador! Ay, te la tira mi madre. Can, estàs acabat! Sí, com que anem acabant d'una vegada. Nen orgullós i solent, prepara't per entomar el teu destí! Bé, doncs qui sinistre, toma aquesta! Però qui et penses que ets, Pans? Nenis, si jo moro, tots morireu amb mi! Tinc dinamita al vaixell! He d'encendre-la i tot saltarà pels aires! Miri, Cook, només volem estar en pau. Marxi de Maltès i podrà viure si no el torno a veure per aquí. Ni parlar-ne! Esmi, la dinamita, busca-la! Que estic una mica ocupat. Mira. Esmi, el cocodril, un altre cop! Marxem! ¡Recupera la cadena! La caja de los huevos. Ay, mira mi madre. Era cantant, com quan el gall es desperta i llença el seu cant a volar. Mentre se'l senti ben lluny i ben al seu burrit orgullós. Tothom a cantar.
Oi.